Vale. Ja n'hi ha Vale, donat a he grava? Sí. iniciat, sí. Vale, pues comencem si voleu. Vale. Vale. Ja, mira, la Teresa. Hola, Teresa. El Penedès TV. Estan pujant els participants. Que bé, molt bé. Després sembla, esperem mig minut més que es vagi connectant la gent amb tranquil·litat. Com estàs, Xavi? Recuperat ja? Ja em bastant recuperat, encara em falta una miqueta. Això és molt llarg, però bé. Això és bo de sentir. Comentant als que us heu connectat, als que esteu atenent aquí, que no sou els que parlareu, no se us veu ni podreu parlar. M'acaben de trucar, ho comentaven. Hi ha un apartat aquí a baix, Q&A, Questions and Answers, que podreu fer preguntes i mirem de respondre-les en el moment, al final. Així. Estem esperant una miqueta més, a veure si us connecta algú més. Ara ens comenta un company que no pot accedir-hi. Entra... Des d'on no estan provant? El Miquel Carrillo no pot entrar. És el link. Entra... Quan vulguis tu, Montse. Vale. Bueno, bé, bona tarda a tots i a totes. Avui ens trobem aquí, doncs, conjuntament amb el Xavi Ruiz i amb el Marc Nicolàs, d'Amics de Porto Cabezas, el president i les tècniques de l'Ajuntament de Vilafranca, per tal de fer el que intentem un cop a l'any, com a mínim, doncs passar comptes del que representa per l'Ajuntament de Vilafranca tenir l'agermanament amb Porto Cabezas.
concretament en Bilbi. Ha sigut un any, doncs, un any que ha estat marcat per la pandèmia, on tothom, doncs, qui més i qui menys, ha viscut de molt a prop pèrdues i de persones estimades. Moltes vegades han sigut persones joves i persones grans, i això, doncs, ens ha afectat molt en tots, i molt més, doncs, ens ha afectat principalment, doncs, en el que és en el Departament de Cooperació, veure com certs països subdesenvolupats, doncs, en aquests moments estan encara molt afectats per tot el que té a veure la pandèmia, no? Simplement dir, doncs, que des del Departament de Solidaritat i Cooperació seguirem apostant per tot el que té a veure amb la cooperació internacional, apostant, doncs, perquè les entitats puguin tirar endavant projectes i, sobretot, intentant facilitar al màxim totes aquelles entitats que presenten projectes i que han hagut de reestructurar aquests projectes en funció, doncs, del que representa la pandèmia. Sense més, doncs, avui sí que volíem fer referència a tot el que ha passat, a més de la pandèmia, a Puerto Cabezas i concretament, doncs, a Bilbi i a les comunitats que estan al voltant de Puerto Cabezas i de Bilbi, en aquest cas, per tot el que va tenir a veure i el mal que ha causat l'huracà Iota i l'huracà Eta, no? Des del passat mes de novembre, on també des de l'Ajuntament de Vilafranca hem apostat fermament per poder doncs, donar els ajuts tant d'emergència com els més necessaris possibles perquè aquesta regió de l'Atlàntic Nord pugui una vegada més, doncs, construir-se i aixecar-se de nou. Si una cosa hem de buscar positiu, tot i que és molt difícil trobar positiu en aquests moments de la pandèmia, trobar alguna cosa positiva és que la solidaritat internacional, doncs, torna a estar enfortint tot el que té a veure la cooperació internacional, tot i que està costant, però sembla que s'està enfortint, no? I a més, doncs, aquest enfortiment ha fet que aquest agermanament que tenim, doncs, amb els germans de Puerto Cabezas, doncs, per l'estima mútua que ens tenim, doncs, puguem treballar molt més plegats i apostar una vegada més, doncs, al poder treballar conjunt, no? Ni la pandèmia ni els huracans, doncs, han permès afablir aquest agermanament solidari que tenim, i el que volem, doncs, és seguir mantenint aquest compromís per fer-lo més gran, per fer-lo més fort i que en breu, doncs, els nostres germans de Puerto Cabezas puguin aixecar el cap i el puguin aixecar ben contents i puguin tirar endavant amb el que ha representat perdre-ho tot i poder començar de nou. Gràcies. Donaria pas al Marc. Marc, si ens volguessis fer també 5 cèntims, com ho esteu vivint vosaltres des de l'entitat? Han sigut uns moments molt durs, uns moments que com a Ajuntament hem intentat fer tot el que hem pogut i més, però també hem de tenir en compte que la situació sociopolítica tant del país d'allà com d'aquí, doncs, també ha dificultat molt el poder tenir aquests ajuts. No? Tot i això, doncs, pendent i en constant contacte amb el Xavi Ruiz, que des d'aquí, doncs, també li vull enviar un agraïment, doncs hem pogut anar treballant i anar buscant aquelles portes de darrere que ens han facilitat poder fer aquelles aportacions. Sense ni més, doncs, moltes gràcies per assistir tots els que esteu avui aquí i Marc, quan vulguis, si ens vols fer aquests 5 cèntims. Moltes gràcies, Montse. Bé, ja us he dit, jo soc en Marc, soc l'actual president de l'Associació d'Amics de Puerto Cabezas. L'Associació d'Amics és una associació de la societat civil des del 1990, que ens vam constituir no com a associació, però des dels anys 80 que he anat viatjant gent i des de llavors, doncs, es va formar, no, més l'associació a nivell d'entitat. Des de fa anys anem fent projectes de cooperació, no? Molts dels que esteu connectats ja ens coneixeu, no? Em sap greu que no veig gaire gent connectada i esperava que sent online, doncs, potser es connectaria més gent, s'aproparia més, no? Que no potser fer-ho a l'escorxador en persona, tot i que seria millor fer-ho en persona, no? Però, bueno, potser no ho hem formulat bé o no ho hem publicat prou o no ho hem donat a conèixer perquè la gent se n'enterés i que ves aquí connectada, no? Que segur que hi ha molta més gent interessada de conèixer de l'associació i de l'agermanament amb Puerto Cabezas. Bueno, el que estava comentant. Des de l'associació, des de fa anys, hi ha diversos projectes que duem a terme, no? Des de quan viatgem
membres de l'associació o brigadistes, doncs es fa l'intercanvi en cartes entre escoles, quatre escoles d'allà i quatre escoles d'aquí. Hi va una cinquena escola que no es va arribar a començar. Llavors també tenim el projecte de l'Albert de Nidia White, que és el projecte que des del 2010 seguim fent i apoyant, que el Xavi en parlarà més en detall després, i el qual l'any passat, degut als huracans Eta i Iota, com ha comentat la Montse, no? Doncs es va reformular i es va fer d'emergència per poder fer-hi arribar uns diners d'ajuda, perquè degut a l'huracà, doncs, uns murs que s'havien construït en anys anteriors doncs, van caure i entre altres coses. No? També des del 2016, que teníem un altre projecte molt interessant, que ens va donar molta feina i que teníem tres becats, tres persones que viatjaven, feien un treball previ aquí i després viatjaven allà, feien el treball previ a les escoles d'aquí i després allà feien el treball allà i hi havia un retorn. Aquest projecte eren les maletes pedagògiques, on cada any es treballava un tema concret. No, el primer era un tema més global de la cultura i de tradicions d'aquí i d'allà, i es feia un intercanvi. O sigui, primer, com deia, treballaven amb els nens de les quatre escoles d'aquí, feien un conjunt de material que s'emportaven cap allà i durant l'estada d'allà visitaven les escoles d'allà, feien l'intercanvi, provien uns altres materials i feien un retorn, que després tornaven a anar a les escoles d'aquí. Això es va començar a fer el 2016, es va fer un segon any, que es va tractar en temes ecològics i de sostenibilitat, i s'anava a fer un tercer any, el 2018, però degut a la revolta de la civil que va haver-hi allà a Nicaragua, no? Degut a temes polítics i canvis de lleis i de treure i posar impostos a la gent, però bueno, va haver-hi una situació molt perillosa que des de l'associació doncs, vam veure que no era viable que viatgessin tres persones que no havien estat mai a Nicaragua més en aquell estat, no?, d'emergència i de situació política complicada. El Xavi en sap molt més de tot com va passar, ara està potser més calmat, però bueno, hi ha moltes coses que han afectat a les ONGs i a totes les ajudes que s'han carregat del país degut a, bueno, el control, no?, que en fa el govern de si s'envien diners cap allà i tot el, bueno, moltes coses que han afectat les relacions amb Nicaragua des de l'exterior. I bé, donaré pas al Xavi, que és el treballa amb el Fons Català de Cooperació de Catalunya i que, bueno, té la informació més de mai i ens compartirà la doncs, situació actual i més concretament del projecte de l'Albert de Nidia White. Així que moltes gràcies als que esteu aquí i bueno, seguim parlant. Xavi, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Marc. En primer lloc, evidentment, agrair a l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès, especialment a la Montse i a les companyes tècniques de l'Ajuntament, sempre la col·laboració, el suport que doneu al fons i que en bona mesura doncs, es concreta en activitats com aquesta, no? Que és una mica cada any poder explicar en què s'usen els recursos que envia Vilafranca del Penedès a Puerto Cabezas a través del fons i fer una mica de repàs de tota la situació de cadascun dels projectes i també, com comentava una mica el Marc, de la situació general, no?, sociopolítica que existeix al país. Jo, abans de tot, abans de fer-vos una presentació, volia també comentar una prèvia sobre la pandèmia. Com bé sabeu, doncs, l'any passat va ser un any estranyíssim per tots, també ho va ser a Nicaragua. Nosaltres, pràcticament, des de l'oficina del Fons Català aquí a Managua, on em trobo ara, no vam poder fer pràcticament cap viatge, excepte alguns moviments per Nicaragua, entre ells algunes visites justament a Puerto Cabezas, però la mobilitat estava molt restringida. Aquí la situació de la pandèmia continua sent bastant complicada perquè oficialment diguem que no hi ha dades gaire creïbles sobre la situació de contagi i de morts i, per tant, hem d'estar una mica atents al que passa i al que veiem al nostre voltant.
Sabem que, evidentment, la pandèmia ha tocat fort també a Nicaragua i en Puerto Cabezas especialment. Jo mateix fa un mes em vaig contagiar de Covid i ja estic pràcticament recuperant-me, tinc algunes petites seqüeles, però no vaig tenir cap problema greu. Però sabem de moltes persones també que han estat en aquesta situació i que han passat pitjor. I en aquests moments hi ha una situació en què sembla que hi ha una certa onada posterior a Setmana Santa, on no va haver-hi cap tipus de prevenció al país, i per tant estem notant que hi ha més casos i més gent contagiada. Almenys tots, diguem, entre les persones que coneixem i amistats i altres, doncs sabem que hi ha aquesta situació. Per tant, seguim molt previnguts, no podem fer tampoc gaires coses de moment encara a nivell presencial, però dins de tot, encara fins i tot aquest any vaig poder anar una vegada a Puerto Cabezas i tota la informació que disposo i que ara presentaré és informació molt recent i de tot el que s'ha fet durant el 2020 amb la vostra col·laboració i amb els vostres recursos. Per tant, si us sembla, compartiré la presentació. Molt bé, suposo que ho veieu bé. Com us deia, aquest any serà un repàs de tota la situació de cadascun dels projectes, però va haver-hi un fet puntual el mes de novembre que ens ha marcat completament l'agenda i la realitat de tots els projectes de cooperació, que és el pas dels huracans Eta i Iota, com també recordava la Montse. La primera foto d'avui, diguem, de portada, no pot ser una altra que la de la desgràcia, no? És a dir, tot el treball, tota la feina que s'ha fet durant molts i molts anys amb diferents projectes ha quedat molt afectada i especialment pel que fa a la comunitat de Guaguabar, que és on, com veurem ara, va ser la zona zero de l'huracà, on va passar justament l'ull de l'huracà. I, per tant, això ha tingut una afectació molt directa en alguns dels projectes finançats durant aquests últims anys. Per tant, avui començo específicament parlant d'això, de com els huracans Eta i Iota al novembre, de manera gairebé consecutiva, van patar contra la costa del Carib i el nord de Nicaragua, amb categoria 4, en algun moment fins i tot un dels huracans va arribar a la categoria màxima de 5, i eren els primers huracans, si recordeu, que arribaven al país des del 2007. El famós huracà Fèlix, també, que en el seu moment va implicar un gran esforç de col·laboració i de cooperació, sobretot a la comunitat de Coahuil, on va ser tot el procés de reconstrucció de les cases de Coahuil, doncs des d'aleshores no havíem tingut un huracà amb aquesta potència. Doncs ara van ser dos i seguits i pràcticament pel mateix punt. Els dos huracans van entrar justament entre Guaguabar i Jarover, que són dues comunitats situades al sud de Puerto Cabezas. Els dos, curiosament, van entrar pràcticament pel mateix lloc. És una situació bastant estranya, no? Que dos huracans tan seguits s'acabin entrant per la mateixa zona i acaben afectant, per tant, de manera doble aquestes comunitats, que cada per si són molt vulnerables. Bilby, com a tal, el cas urbà de Bilby, va quedar afectat, però d'una manera més relativa, sobretot a la part de la costa, on sí, moltes cases van ser destruïdes, però el que és la ciutat de Bilby com a tal, tots els que la coneixeu i que segur que hi tornareu algun dia, veureu que no hi ha un gran canvi. Hi ha molts arbres que han caigut, hi ha algunes situacions que ja s'han anat més o menys resolent, de sostres que es van aixecar, etcètera, però no hi ha un gran canvi físic que és el casc urbà en aquests moments, perquè la reconstrucció ha sigut molt ràpida. En canvi, Guaguabar i Jarover han quedat pràcticament destruïdes, dues comunitats que no tenen res a veure amb el que havien sigut abans i que, per tant, caldrà un esforç immens per part de tothom, evidentment de governs i de cooperació internacional, per reconstruir-les i tornar a una situació d'una certa normalitat. Això és l'ull de l'huracà el dia 2 de novembre, de l'huracà Eta, del primer huracà que va entrar a Nicaragua. Això és perquè es veia la magnitud. És un huracà que pràcticament tot ell mateix és tan gran com tota Nicaragua sencera. El que passa és que l'ull és on realment hi ha els vents més forts, en aquest cas de categoria 4-5, estem parlant de vents que poden superar els 200 km per hora, i per tant això és un huracà que a més a més parla de 3-4 dies en passar completament per la zona, i això vol dir 3 o 4 dies de pluges i de vents constants. És quan ja pràcticament l'huracà estava entrant a dins del territori de la costa de Carib nord, i per tant unes afectacions molt fortes i que tothom va patir amb molta por
molta angoixa, segons ens van explicar en directe les persones que estaven a les seves cases durant aquells dies. Fent un repàs així ràpid del que va suposar l'huracà, a Bilby es van constituir 53 espais o albergs que podien ser qualsevol tipus d'infraestructura, des d'esglésies fins a cases particulars, escoles, sobretot, on van poder allotjar a més de 9.000 persones que van ser transportades des de les comunitats on ja es veia que seria el pas més fort de l'huracà. I, per tant, aquestes persones durant molts dies es van haver de quedar al casc urbà en situacions, doncs bé, albergades en unes condicions que no eren les millors, sens dubte, però com a mínim van salvar la vida, que això es tractava, de salvar vides. Una de les grans coses d'aquest huracà, o dels bons resultats, diguem, que hi ha hagut en tot el pla d'evacuació, és que no hi va haver víctimes mortals com a tal. És a dir, no hi ha hagut ningú a Puerto Cabezas mort a conseqüència de l'huracà. I això, evidentment, doncs, té a veure molt en aquesta evacuació prèvia que es va fer de totes les comunitats. 7 comunitats són les que finalment van ser evacuades de manera bastant global. Hi ha gent que es va quedar per protegir les coses que havien quedat allà, però molta gent, la majoria de la gent, de fet, sobretot dones i nens, van sortir de la zona on vivien. Pel que fa a Guaguabar i Halover, que són les comunitats, com us deia, més afectades, i especialment Guaguabar, que és on nosaltres hi hem treballat, vam fer un diagnòstic molt immediat després dels huracans i pràcticament tots els habitatges de les comunitats han quedat destruïts. El que fa sanejament, el 100% també de tota la infraestructura que teníem de latrines ha quedat completament destruïda. I pel que fa al projecte d'aigua potable, que havíem executat durant els últims 4 anys, és un projecte que bàsicament estava centrat en la construcció de grans dipòsits de recollida d'aigua de pluja, doncs 238 d'aquests dipòsits, és a dir, el 75% va quedar totalment destruït i només el 24% ha quedat parcialment destruït, i això vol dir que es podran recuperar sempre quan podem fer una inversió més petita amb les canaletes, els baixants, de tot el que suposa, diguem, el sistema de canonades per recollir l'aigua de la pluja cap al dipòsit. Per tant, diguem, el nivell de destrucció és altíssim i, malgrat les inversions que s'havia fet, per desgràcia, doncs, bona part d'aquesta inversió s'haurà perdut i s'haurà de reconstruir. I pel que fa a mitjans de vida, també és molt important tenir en compte que la pesca és el medi de vida principal d'aquestes comunitats i en el moment en què vam fer el diagnòstic, ja després del pas dels huracans, vam poder comptabilitzar que 14 pangues, és a dir, barques on els comunitaris van a pescar, havien quedat també destruïdes, 104 cayucos, que són barques molt més petites, una mena de caiacs, doncs també havien quedat destruïts o completament perduts per l'huracà. I també tota la part de xarxes, ells anomenen això trasmalles o tarraies, que són xarxes de pesca, que també és el principal instrument per poder pescar, per viure, és a dir, per menjar a la pròpia comunitat i per vendre. Anem a veure amb imatges molt gràfic, diguem, el procés del que hi havia abans i el que hi havia després, no? Això és abans de l'huracà, el 2016, en una de les visites que vam fer a la comunitat, en aquest moment amb el que era l'alcalde, en primer terme, i aquí era on tradicionalment fèiem totes les reunions comunitàries a Guaguabar, sota un enorme arbre de mango. El novembre del 2020, quan vam fer la visita a post-huracaeta, doncs aquest arbre era un dels que havia caigut i ja no existeix. Això són les cases típiques de Guaguabar, el 2016, i aquesta és la situació després del pas dels huracans. La majoria de les cases estaven, com veieu aquí a la imatge. L'entrada a la comunitat de Guaguabar és aquesta única via que hi ha amb ciment, és l'únic, diguem, camí transitable quan hi ha pluges, i això és el que hem d'anar esquivant durant el nostre pas el 2020 per anar a veure la comunitat i poder-nos reunir amb ells. Els famosos dipòsits també d'aigua que havíem estat construint durant 4 anys. Aquesta és la situació de molts d'ells tombats, trencats, esquerdats. Aquests dipòsits, penseu que quan hi ha esquerdes, doncs, pràcticament són irrecuperables perquè és molt difícil, sent de ciment, tapar aquestes esquerdes i que puguin funcionar de la manera habitual.
I això és, com us deia, el medi de vida principal, que és la pesca, no? Totes les barques, tots els instruments que tenien ells per pesca, doncs, bueno, van quedar completament destruïts i alguns fins i tot portats cap a l'interior per la força dels huracans i la força del mar, que van estar pràcticament inundant completament la comunitat. Bé, això és una mica un repàs ràpid de la situació post-huracans, no? Jo vaig estar-hi també fa, com us deia, un mes, mes i mig, i per sort vam començar ja a posar en marxa tot el que seria el pla de reconstrucció, que serà una part del que ara veurem en repàs ràpid de cadascun dels projectes, de la situació en la que estan cadascun d'ells. Nosaltres hem obert el projecte 3573, que és l'últim, és el programa de reconstrucció integral de la comunitat de Guababar, que serà el que evolucionarà, diguem, dels antics projectes d'aigua i sanejament i d'antics projectes que teníem en marxa cap a una nova fase que ha de ser completament nova perquè la situació també ha canviat radicalment i, per tant, ara ens hem de centrar molt en el que seria la reconstrucció de totes les infraestructures danyades o destruïdes. En cooperació indirecta, hi ha els projectes que presenta l'Associació d'Amics de Portocabezas, que comentava abans el Marc, i que són projectes vinculats sobretot a Illa White. Nosaltres també treballem de manera directa a través de recursos del propi Ajuntament de Vilafranca, però és que l'any doncs, l'associació presenta un projecte i això complementa tot el treball que estem fent amb el tema de la prevenció de la violència contra dones i nenes amb Illa White. Bé, doncs us faig un repàs ràpid de la situació de cadascun d'aquests projectes. El primer és el de l'Acadèmia de Llengua, el projecte que nosaltres tenim com a codi 2770, Aquest projecte l'ha finançat íntegrament Vilafranca del Penedès, amb 30.600 euros, i durant l'any 2020, les accions que s'han executat el 2020 han sigut bàsicament aquestes tres, han sigut les més importants, que és l'assessorament legal per aconseguir la personalitat jurídica de l'acadèmia. Això són processos molt complicats a Nicaragua, especialment després d'aquests canvis de lleis que també que es comentava abans, que han ocasionat que totes les fundacions, ONGs, associacions tinguin cada vegada més difícil el tema de la personalitat jurídica, és a dir, estar constituïts i poder treballar i poder rebre recursos i executar-los, i estem treballant en això. És un procés llarg, però que creiem que molt aviat es podrà ja definir i l'associació com a tal ja podrà treballar amb personalitat jurídica. S'ha creat també una base de dades completa en format d'accés de tot el material editat en Miskito i que es troba físicament a Portocabezas. És una base de dades que es podrà accedir online molt aviat, també. Per tant, tothom hi podrà consultar el que vulgui. I també s'ha fet ja el lloguer d'un espai web per tenir una pàgina permanent on abocar aquesta base de dades i tenir tota la informació actualitzada del que fa l'acadèmia. Això és la base de dades, que, com us deia, ja tenim feta. L'únic que falta és pujar-la a la pàgina web i que sigui consultable per tothom, de manera que si una persona diu, bueno, jo vull saber si hi ha contes infantils, per exemple, escrits i editats en Miskito i que estiguin a Portocabezas. Doncs aquesta base de dades et permetrà localitzar-los, saber quins són i, a més, saber on estan. Per tant, anant a Portocabezas, doncs podries anar a l'escola X i localitzar específicament aquell llibre. I actualment hi ha diferents accions també en curs, com us deia. Una d'elles és legalitzar definitivament l'acadèmia, que ja és una qüestió molt immediata. Una possible associació de l'acadèmia amb una de les universitats que hi ha a Portocabezas, que és la BICU, de manera que això refermaria una mica el rol acadèmic de la pròpia acadèmia de llengua i podria ser fins i tot una entitat associada a la universitat. No sigui una entitat únicament d'uns quants amics que es reuneixen i que fan activitats, sinó que també la universitat pogués donar suport professional, tècnic, a l'acadèmia, de manera que fos una espècie d'entitat associada, com ja existeix, per exemple, el CIT, que és una entitat que també té presència a Portocabezas. Posarem en marxa ja comissions de treball. Cadascuna d'aquestes comissions ja té persones assignades. Per posar-vos un exemple, una de les comissions de treball és la que fa referència al diccionari i a la gramàtica del Miskito. Aleshores, són persones o lingüistes o interessades en aquest tema, que per tant es reuniran periòdicament per actualitzar tot el tema de la gramàtica Miskito i poder treballar això directament potser amb la universitat. I finalment, revitalitzar el lideratge a l'acadèmia perquè, per desgràcia, doncs, l'any passat va morir en Miguel Urbina, que va ser
el primer president de l'acadèmia, el primer fundador, però bé, hi ha molta gent interessada. L'última reunió que jo vaig estar a Porto Cabezas eren més de 10 persones les que formaven part de la junta directiva i, per tant, jo crec que això podrem treballar sense cap tipus de problema en els propers anys perquè hi ha molta gent al darrere. Bé, un altre projecte és el projecte d'aigua, que és el que comentàvem abans, també és el projecte que durant molts anys havíem estat donant suport a través no només de Vilafranca, sinó també de Sant Pere de Ribes i d'altres ajuntaments que s'hi van sumant. Nosaltres, abans dels huracans, havíem aconseguit ja cobrir el 79% de les cases de Porto de Guadalmar amb sistemes d'aigua de recollida de pluja i un 43% de les cases ja comptaven amb una latrina adossada a les pròpies cases. Lògicament, el pas dels huracans ens ha canviat radicalment la situació. En el projecte, per desgràcia, gairebé ha de començar de zero. Recuperarem tot el que es pugui i haurem de pensar molt bé el sistema que utilitzarem a partir d'ara per donar aigua potable a la major part de persones en el menor temps possible. Perquè no podem estar pensant que fins aquí 4 o 5 anys tornarem a construir una altra vegada tots els dipòsits, sinó que haurem de pensar en sistemes alternatius perquè hi hagi aigua el més aviat possible. Per tant, els recursos que tindrem pel 2021 per aquest projecte es destinaran a tot el procés de reconstrucció. No serà la cinquena fase del projecte com a tal, sinó que serà un nou projecte de reconstrucció. Com que han quedat pocs sostres en peus, poques cases, i no tenim aigua potable a poca distància, no hi ha un riu que no estigui contaminat d'on puguem treure l'aigua, o no hi ha pous amb capacitat suficient o que tinguin també aigua que no sigui salobre o que es pugui utilitzar per beure, aleshores hem de pensar en nous sistemes innovadors. Un d'ells que s'havia pensat és aquest. Finalment no es farà servir específicament aquest sistema, però sí que estàvem pensant en construccions comunitàries, és a dir, a gran format. Construccions que poguessin acollir gran quantitat d'aigua i on la comunitat pogués anar a buscar l'aigua en aquell punt. Per tant, podem pensar en tres grans punts de recollida en la comunitat, que no és molt gran, les distàncies no són com per no poder anar a 500 metres per anar a buscar l'aigua. I, per tant, això ens permetria, en poc temps, tenir grans quantitats d'aigua recollides en tres punts i on la gent es pogués abastir allà. Aquest sistema, per exemple, que és el FlexiTank, finalment, per qüestions d'importació i de disponibilitat, probablement no serà aquest sistema, però sí el de construir grans estructures, és a dir, grans tancs, molt més grans dels que havíem fet fins ara, que permetin tenir aigua suficient per tota la població en un temps, en un termini molt curt de temps. La recollida d'aigua es podria fer a través de les grans infraestructures que han quedat en peus. Per exemple, l'església és una d'elles, o la casa pastoral. Ens permetrien això, doncs, tenir aquesta recollida d'aigua, que ja precisament ara està plovent ja molt al país, ja comencen les pluges a maig, i per tant, en poc temps podríem aconseguir una gran quantitat d'aigua. Altre projecte que tenim també encara en marxa, perquè és un projecte que es va tancar en el seu moment, però que hem de recuperar, és el de residus sòlids. Gestió de residus, el que seria el casc urbà de Porto Cabezas. Si recordeu, fa uns anys vam tenir el projecte Tawan Clean, que és un projecte que va estar finançat per la Unió Europea amb 750.000 euros. Les contrapartides van ser de càrrec dels agermanaments. I és un projecte que vam haver de tancar el 2019 perquè, donada la situació de crisi sociopolítica que teníem al país, l'alcaldia no va ser capaç de fer front a la contrapartida que havia compromès per contracte. Això, de cara a la Unió Europea, doncs, significava el tancament del projecte, perquè si no hi havia contrapartida, volia dir que es denunciava aquell contracte, no? És a dir, que no podia tirar endavant. Però, malgrat això, el projecte va estar executant-se durant gairebé 2 anys i vam tenir una sèrie de resultats importants que nosaltres ara volem recuperar i volem mantenir per continuar endavant el projecte. De fet, ens van quedar pendents quasi 11.000 euros que teníem encara pendents d'executar, que eren de Vilafranca i eren de Sant Pere. I aleshores el que vam fer és posar-los en marxa a partir de fa 3-4 mesos per reactivar el procés de gestió de residus i pensar en un procés que sigui cada vegada més sostenible. Bàsicament, seria separació de residus des de les cases en dues fraccions, orgànic i inorgànic. Bé, doncs, el que hem fet és una consultoria amb la persona que en el seu moment ja havia fet el pla de gestió complet de residus, que és l'Anna Artigues, en aquest cas també amb la col·laboració d'una altra persona,
companya, la Cristina Cardenete, que és de la mateixa consultora, que viu a Vilafranca, on ja està a Catalunya. I aquesta consultoria ens ha permès veure quins són els resultats que va obtenir el projecte Tawan Clean i plantejar un pla d'acció de cara al 2021-2023. Per tant, els dos productes esperats, que de fet ja tenim, és una qüestió això molt immediat, perquè la setmana passada justament ens el van entregar i ens ho van presentar, són dos productes. És l'anàlisi del PMGIRS i del Pla Municipal de Gestió de Residus Sòlids a Puerto Cabezas en relació al que Tawan Clean ja ha fet, ja ha aconseguit, per tant, és posar al dia el pla de residus. I el segon producte és una proposta de pla d'acció a 3 anys. Com dic, això ja s'ha presentat. Nosaltres ho estem acabant de revisar. També l'alcaldia de Puerto Cabezas ho està revisant. I, per tant, aquests productes ens permetran començar a caminar una altra vegada en funció d'accions ja molt concretes per millorar el sistema de recollida i processament dels residus a la ciutat. Altres possibles accions que ens quedaran pendents amb els recursos que encara tindrem, és a dir, després d'haver fet la consultoria encara tindrem més de 100.000 euros. Per tant, el que ara estem començant a pensar és en fer una campanya de sensibilització en un barri específic, és a dir, fer un pla pilot en un dels barris que ja està identificat a Puerto Cabezas, per veure si un primer sistema de recollida selectiva pot funcionar. Això requereix una campanya prèvia de sensibilització, d'explicar a la gent com ho ha de fer i quines accions haurà de fer a casa seva. I a la vegada també hi ha un tema que és molt urgent, que és la futura planta de tractament de residus. Actualment tenim un abocador que està completament col·lapsat, que ja no funciona. De fet, els camions ja estan tirant les deixalles, doncs, ja no al propi abocador, sinó en zones colindants, zones pràcticament que toquen a la carretera, i això s'ha de refer i s'ha de buscar una sortida molt més sostenible. Per tant, s'ha de fer una carpeta tècnica sobre aquesta planta i veure si aconseguiríem finançament per millorar la que tenim actualment. Tenim pendent de fer una reunió encara també nosaltres amb la Unió Europea, perquè vam estar reunits amb els italians de GBC, que són els que ens van acompanyar en el primer procés del Tawan Clean, per veure si podria haver-hi una continuïtat en el suport extern cap a aquest projecte. Sabem que la Unió Europea manté com a prioritari el tema de donar suport a la Costa Carib i que el tema de residus continua sent un projecte estratègic. Potser amb el pas dels huracans podria ser que en el marc de l'emergència es pogués incorporar aquest projecte també com una part important de cara a minimitzar futurs danys per futurs huracans, no? Perquè el tema de residus també és important de cara a millorar tot el tema de la gestió dels municipis. Per tant, és un tema pendent encara que estem gestionant i treballant per veure si podríem fer un projecte doncs, cada vegada més gran també. Bé, i després tenim tot el treball que s'està fent amb l'Illa White, com deia, també amb el suport dels ajuntaments, però a la vegada també de la societat civil de Puerto Cabezas. Són, de fet, diferents projectes que s'han anat encavallant en els anys i que abans dels huracans s'havien centrat sobretot en el manteniment regular de l'alberg de víctimes de violència, nenes i dones que viuen durant més temps, també inclús el recomanat de vegades, no?, al propi alberg, perquè no hi ha sortides fàcils per a moltes de les nenes que han patit aquesta situació i a vegades han de quedar molts mesos convivint en aquest alberg fins que els ministeris corresponents, el Ministeri de la Família, fins que altres instàncies troben alguna sortida perquè aquestes nenes puguin conviure amb famílies. També s'ha anat donant suport psicosocial a aquestes víctimes de violència. És un treball molt, molt intens a través de psiquiatres i psicòlegs que tenen la pròpia entitat de Nidia White per donar aquest suport a les víctimes. I també s'havia fet un treball important d'inversió per millorar la infraestructura com a tal de l'alberg. Una de les coses importants que havia sigut més evident, més gràfica, diguem, havia sigut tot el tema de millorar el sistema del mur que permet que hi hagi seguretat entre l'alberg i l'exterior. Perquè abans, antigament, hi havia hagut una xarxa i plantes, pràcticament, que era molt, bé, una situació bastant difícil de preveure que pogués passar una situació d'inseguretat entre les persones que a vegades s'apropaven a l'alberg i les pròpies nenes que estaven allotjades. Per tant, això ens va permetre mantenir una seguretat molt millor i que no tinguéssim que estar pendents sempre d'aquesta situació difícil.
Això és l'abans, això és el que teníem, com us deia, simplement una xarxa on es veia tot el que hi havia fora i, per tant, des de fora veiem tot el que passava dins. I gràcies al mur que vam poder construir després d'una inversió important per part de Vilafranca, també de l'Ajuntament de Barcelona i altres ajuntaments que ens van estar col·laborant amb això. Un dels treballs que es fa molt intens amb l'Albert són les tàpies del grup, treballar el joc, treballar les emocions i, per tant, les nenes que estan convivint durant 24 hores a l'interior. Algunes surten per estudiar, però la majoria doncs, han estat moltes hores convivint a dins. És important que tinguin moltes activitats i moltes coses a fer. Per tant, tenen el temps de lleure ple amb aquest tipus d'accions. I també s'està fent un treball molt important de cara a les escoles, és a dir, sensibilitzar a mestres, a directors d'escoles, perquè sàpiguen que és un problema present, constant, a la ciutat, i que per tant s'ha de ser suficientment curós en detectar-lo a temps perquè les nenes puguin, aspirants també, puguin explicar, si no ho expliquen a les seves cases, doncs puguin explicar als seus professors que tenen un problema específic relacionat amb la violència i que, per tant, això surti a la llum i que puguem detectar a temps aquests casos i treballar-los també amb suficient temps i prevenció. Bé, el pas dels huracans ETA, doncs, ETA i IOTA, doncs, va passar el mateix en el cas del projecte NIDAU, va tenir afectacions molt evidents. En aquest cas, una part del mur, que era el 40%, va quedar també destruït. La zona d'àrea de jocs infantils també va quedar completament destruïda. Es va poder salvar molt, molt bona cosa que hi havia. Es van trencar parcialment algun dels sostres, això s'ha pogut reconstruir en aquests últims mesos, de la mateixa manera que el porxo de la seu de l'entitat o altres petites destrosses que van haver-hi molt temporals i que, com deia, s'ha pogut reconstruir en poc temps. Això és el mur, aquesta part del mur, que ha caigut després del pas de l'orqueta Iota i ja estem treballant perquè això es pugui reconstruir en el menor temps possible. Aquesta és l'àrea de jocs infantils, doncs també com podeu veure amb tots els arbres caiguts que van trencar la majoria dels jocs. I algunes destrosses també parcials que va tenir l'alberg durant el pas dels huracans i també la seu de Nidau que va quedar afectada, el porxo que ja s'ha eliminat i ara, doncs, també per prevenció, hem decidit doncs, mantenir sense porxo ja aquesta casa perquè realment era una situació bastant arriscada, tenir aquest tipus d'infraestructures. Bé, i arribem ja al darrer projecte que us volia comentar, que és el programa de reconstrucció integral de la comunitat de Guaguar. Com a Fons Català vam decidir obrir una campanya d'emergència. Ara veureu que hi havia una sèrie d'ajuntaments doncs, que hi van col·laborar i vam creure que era més important centrar tot l'esforç, especialment a la comunitat de Guaguar, que és la que realment va quedar més afectada i on hi havia més necessitats. No teníem o no pensàvem comptar amb prou recursos doncs, per abastir altres zones del municipi de Puerto Cabezas i, per tant, vam decidir fer una reconstrucció el més integral possible a la comunitat de Guaguar. Nosaltres vam dissenyar el projecte amb quatre components que creiem que eren els que havien quedat més afectats i que eren més urgents de reconstruir, que eren la part d'habitatge, el tema d'aigua i sanejament, que hem vist, els medis de vida, també, que és bàsicament pesca, i l'atenció psicosocial a les persones que havien quedat afectades perquè ho havien perdut pràcticament tot, totes les seves llars, els seus estris, tot el que havien acumulat al llarg de la seva vida. Per raons pressupostàries vam decidir deixar de moment fora el tema d'habitatge, veure si seria una qüestió que el govern de Nicaragua pogués afrontar a través dels programes que ells ja tenen, i realment en aquests moments no comptàvem amb el recurs per construir vivendes noves. Però sí que ens vam quedar amb els altres tres components, que són els que s'han formulat per poder fer un projecte doncs, el més integral possible. Inicialment comptem amb la col·laboració de l'alcaldia, de Nidawite i de WaterAid, que són les tres entitats que fins ara doncs, ens han acompanyat també en aquests projectes. I el pressupost de la primera fase que executem aquest any, que de fet ja estem començant a executar en aquest 2021, és de 93.250 euros. Aquesta és la distribució que s'ha fet perquè cadascun dels components que us comentava tindrà una entitat a càrrec. L'alcaldia de Puerto Cabezas, amb aquests quasi 31.000 euros, es farà càrrec dels medis de vida, és a dir, de l'entrega dels instruments, del material que necessiten les famílies per poder seguir pescant.
Potereit es farà càrrec de tota la part d'aigua i sanejament, amb 56.000 euros aquest any, i Nidia White, amb 7.000 euros, podrà fer la part d'atenció psicosocial, específicament amb Nidia White, a Guagua Bar. És a dir, aquí estem parlant que Nidia White, aquests 7.000 euros, els destinarà a víctimes del pas dels huracans de Guagua Bar. Són persones que ja estan més o menys identificades. La resta de coses queden a part. És a dir, ja tenim recursos per reconstruir el mur, tenim recursos per fer altres coses. I ens estem referint específicament al cas de Guagua Bar. L'1 de març va ser la data d'inici oficial del projecte i aquesta primera fase tindrà la durada d'un any, però la idea és continuar treballant en futures fases els propers anys. També es faran servir recursos que teníem dels projectes d'aigua i sanejament i d'atenció a les víctimes de l'alberg per fer, com us deia, aquestes activitats que també necessitem de reconstrucció del mur de l'alberg o per aconseguir més recursos per tenir doncs més possibilitats de fer accions més contundents. No? El tema d'aigua i sanejament doncs, comptem no només amb el projecte d'emergència, sinó amb recursos que arrosseguem del projecte d'aigua i sanejament que venia del 2020. Hi han participat 17 ajuntaments a la campanya d'emergència, una entitat també i dues aportacions privades que hem tingut. Aquesta és la llista de totes les aportacions que han arribat a través de la campanya, gairebé 78.000 euros. Per tant, podrem arribar als 90 i escaig mil d'aquesta primera fase sense problemes perquè, com us dic, arrosseguem també alguns recursos del projecte d'aigua de l'any passat. Hem arribat amb color rosa Vegas perquè aquests 8.700 euros de Vegas ja anaven assignats a un projecte específic perquè Vegas és un municipi que està germanat amb El Sauce, que és un altre municipi del centre de Nicaragua, i que, per tant, ens van demanar que aquests recursos poguessin anar a parar a la reconstrucció de dos ponts de vianants que havien quedat afectats pel pas de l'huracà, havien quedat destruïts. Per tant, vam creure que era raonable que, en aquest cas, com que hi ha un agermanament al mig, doncs es poguessin destinar per aquest projecte. La resta són recursos no finalistes, per tant, tots es destinaran íntegrament a l'OBA. I això és la formulació del projecte, són les activitats, bàsicament, que us he posat aquí només, ja per acabar. Les tres primeres activitats són les que ja s'han executat. És la formulació del consorci, amb aquestes entitats, l'alcaldia, Nidia White, Waterbait, l'actualització i la validació del diagnòstic de danys, que hi van haver després dels huracans, i una assemblea comunal que vam fer fa un mes, quan jo vaig estar a Porto de Veses, on vam presentar el projecte i el vam acordar amb la comunitat. És molt important que aquest projecte no es faci només des d'un escriptori o no es faci des de l'alcaldia, sinó que anem a la comunitat, el presentem, es discuteix, es debat i allà vam sortir ja amb una proposta tancada sobre quines són les prioritats de la gent i, per tant, quines seran les accions que es faran immediatament, de manera ja ràpida en aquests propers mesos. En blau més fort són les tres activitats vinculades a aigua i sanejament, que és la reconstrucció doncs, de tots aquests sistemes d'abastiment d'aigua, que, com us deia, encara s'està acabant tècnicament de formular, però probablement seran grans infraestructures on la gent ja pugui anar a buscar aigua, és a dir, que tota la gent que viu en aquests moments ja, que ha retornat a Guagua Bar, no hagi d'esperar que li posin un dipòsit a casa seva, sinó que podrà anar a buscar aigua en un dipòsit comunitari. Això és molt important, tenir aigua el més aviat possible. Després tenim en color rosa, després hi ha més, les activitats vinculades a medis de vida, comprar les xarxes als pescadors, comprar o construir nous caiucos, noves barques, entregar els termos que són per guardar el peix amb gel quan van a pescar, comprar també una lanxa per l'alcaldia, això és molt important perquè l'alcaldia per fi disposarà d'un mitjà de transport amb motor per anar a les comunitats a portar tots aquests materials i quan hi hagi emergències aquesta lanxa servirà per anar a qualsevol comunitat que té accés només per aigua i que per tant serà un medi molt important. Això es va veure durant els huracans que l'alcaldia no comptava amb un medi de transport propi i havia d'estar llogant altres barques a altres privats, diguem, i havia d'estar pagant només per anar a fer una entrega, per exemple, doncs de material o de menjar o d'aigua o el que fos a les comunitats. És molt important que l'alcaldia ja pugui tenir aquest mitjà de transport. També s'entregaran galledes, ganivets, etc., per les famílies perquè també puguin
preparar el menjar i puguin preparar també el peix que s'ha de vendre. També ha de tenir doncs, unes certes característiques i tot això s'ha de fer des de les cases. Bé, tot això seria l'entrega de medis a vida, que es farà també el més ràpid possible. De fet, es volia fer coincidir gairebé amb el Dia de la Mare, que aquí és molt important, és el 30 de maig, que és un dia molt significatiu a Nicaragua, i esperem que doncs, més o menys pels temps pugui coincidir amb aquesta data. I finalment, les tres últimes activitats, que serien les vinculades a tot el tema d'atenció psicosocial. Recuperar individualment cadascuna de les persones que ha tingut afectacions psicològiques per tot el que ha sigut l'angoixa viscuda durant el pas dels dos huracans i, com us deia, per la pèrdua també de tot el material que aquestes persones tenien a casa seva. I també a la vegada fer treball grupal. Són comunitats que treballen també molt, com ho sabeu vosaltres, els que heu estat doncs, de manera comunal, totes les decisions es prenen comunalment i, per tant, també és molt important que aquest treball es faci també en l'àmbit de la pròpia comunitat, no només de manera individual. Bé, jo en principi ho deixaria aquí, amb aquesta foto una mica esperançadora de tornar a navegar en aquest procés tan difícil que ens ha tocat viure durant aquest pas dels huracans i per la situació prèvia que ja teníem de vulnerabilitat, que sempre hi ha vegades, però creiem que de totes les accions que s'estan plantejant esperem tenir resultats molt immediats en els propers mesos i la comunitat doncs, a poc a poc també vagi sortint d'aquesta situació tan difícil que li ha tocat viure. Res més, deixaria aquí. Moltes gràcies de nou a l'Ajuntament per permetre'ns d'explicar tot això i esperem seguir comptant amb la vostra col·laboració durant tot el 2021. Bueno, moltes gràcies, Xavi, per les explicacions. Marc, Montse, ara haureu vist que qui tingui alguna pregunta que vulgui fer, heu de posar la pregunta on te posa preguntes i respostes. Nosaltres la llegirem i la passarem, doncs, la llegirem en veu alta i doncs el Xavi o el Marc o qui correspongui les pugui respondre. D'acord? No ens veiem, val? Però en aquests moments 11 persones connectades i, bueno, doncs una mica és això. Seria d'aquest que tingui alguna pregunta per fer, doncs que la pugui escriure i llegir. A veure, sí, el Miquel. El Miquel pregunta, diu, Xavi, esteu considerant en el disseny de projectes l'augment de la incidència de fenòmens vinculats al canvi climàtic? Molt bé, doncs, contesta el Miquel. Sí, és una bona pregunta perquè Guagua Bar està situada doncs, a la costa del Carib Nord, també una part és costa d'una llacuna, però és una zona molt afectada pel tema dels fenòmens climàtics i que, per tant, es preveu que en un futur, que és molt difícil de calcular en nombre d'anys, però en un futur, aquesta comunitat probablement hagi de ser desplaçada. És a dir, aquest huracà ha vist o ha demostrat que quan hi ha un fenomen destructiu, a part dels vents, diguem, que poden destruir les cases, hi ha una pujada del nivell del mar i el mar pràcticament va cobrir durant 2-3 dies seguits tota la comunitat. Després el mar va anar baixant i la comunitat en aquest moment està seca. Però la comunitat de Halover, que és la que està situada més al sud, el mar de fet va obrir una mena de via per on va crear una llacuna cap a l'interior. Tot això són fenòmens de canvi climàtic i com el futur, la pujada dels nivells del mar es preveu que tindrà afectacions a les zones costeres,
és pràcticament segur que aquestes comunitats hauran de ser remogudes, diguem, de la zona. Això és una qüestió que s'ha plantejat, que s'ha discutit a nivell de Porto Cabezas, amb les autoritats i amb la pròpia comunitat, i de moment la comunitat es nega absolutament, diguem, a moure's. Saben que és una qüestió que no succeirà d'aquí un o dos anys i, per tant, no cal marxar demà mateix, però sí que és un tema que s'haurà de plantejar a nivell nacional perquè s'haurà de fer front a un programa de reubicació de comunitats costeres. Això és evident. Per tant, de moment el que cal és donar servei a la gent que seguirà vivint allà, perquè aquesta gent no la podran treure. És una qüestió que fins i tot ens va sorprendre molt, que al cap de pocs dies de l'huracà la gent ja tornava i no tenia res, no hi havia cases i la gent tornava a la comunitat. I això és una qüestió que ningú va poder evitar i que, per tant, tampoc podrem evitar que segueixin vivint allà. Per tant, de moment, s'ha de plantejar que aquesta gent ha de seguir tenint serveis, però amb la vista posada en que d'aquí 20 o 30 anys probablement hauran de ser reubicats i la comunitat haurà d'estar en un altre lloc, i això és un tema que el govern s'haurà de plantejar molt seriosament. Una altra pregunta de la Montse Rodríguez, que diu: els projectes els executa el fons o els qui participa a l'Ajuntament de Puerto els executa l'Ajuntament de Puerto? Val, si voleu també contesto jo, o si voleu afegir alguna cosa més. El fons com a tal no executa projectes. És a dir, el fons el que fa és tot el treball de seguiment del procés d'entrega dels recursos, de la pròpia execució, que en aquest cas és una entitat, pot ser l'alcaldia, pot ser una altra, i l'avaluació d'aquests projectes també, quan es requereix de fer una avaluació posterior. Per tant, nosaltres el que fem és el seguiment financer i d'avenç físic dels projectes. Molts d'aquests projectes els executa l'alcaldia, però altres també els executen entitats com LideWide o com WaterAid, i poden ser també altres entitats que es decideixin al seu moment. Sí, mira, Xavi, jo també volia preguntar pel que té a veure doncs, amb el projecte del Tau and Clean. Ara, en aquests moments, hi ha hagut un volum molt més elevat de residu per tot el que té a veure doncs, amb la caiguda de cases, d'arbres i de tot això, que suposo que és el que encara ha fet que es desbordés més aquest abocador. Però tot i amb això, heu pogut fer seguiment si realment aquest residu també pertany a aquestes cases o aquestes cases els materials d'aquestes cases s'estan reutilitzant o res, simplement és agafem totes aquestes deixalles i les llancem i comencem de nou. Com s'està gestionant això, Xavi? Sí, pel que jo vaig poder veure, la major part s'han reutilitzat, perquè quan estem parlant de materials com fusta, zinc, tot el material de construcció, diguem, que es fa servir allà habitualment, la majoria es reutilitza. Llavors, si no és per un sostre, et servirà per una altra cosa, no? Si s'ha trencat. Però normalment aquest tipus de material no s'acostuma a tirar, a no ser que estigui ja totalment trencat i rovellat. Per tant, el material que més s'ha acumulat durant aquests mesos ha sigut el material vegetal, perquè van caure molts arbres, moltes branques, llavors s'acumulaven als carrers grans quantitats de troncs i branques, que en molts casos fins i tot impedien el pas. Llavors, tot aquest material s'ha anat gestionant de la millor manera, però no han tingut capacitat, diguem, de generar compost o de generar altres materials que després siguin útils, també, no? Llavors, per desgràcia, també molta cosa es va cremar perquè s'acumulava tal quantitat de vegetals que no hi havia capacitat de gestionar-ho. I és cert que una part del material de rebuig que sí que ha anat a parar a l'abocador pot ser que hagi suposat que s'hagi omplert més ràpid, eh? Però la majoria de coses, com dic, s'han anat reciclant. I el que no vol una persona, ho vol una altra. Llavors, bueno, tot això s'acaba donant o revenent més o menys entre la pròpia població. Gràcies. La Teresa Baqués pregunta, diu: a Vila estem fent el pla director. Diu: té futur? És necessari aquest agermanament? I l'altra pregunta que també fa ella, diu: hi ha temes com l'Acadèmia Llengua Miskita, que per ells és important. Podem, en el pla director, dir que la prioritat ha de ser el tema mediambiental? Ella diu que no ho veu clar. Diu: no és el millor escoltar i atendre les seves necessitats? Respecte a si l'agermanament és necessari o no,
Des de l'associació sempre ho hem vist que és vital un vincle social entre els pobles. Més que, sí, està molt bé fer uns projectes que ajudin amb la situació, les complicacions que hi puguin haver a Puerto Cabezas o Nicaragua en general, no? Ja siguin mediambientals o altres causes, ja siguin molts problemes que hi ha, doncs, de violència i més. Però sense la societat civil, ja sigui des de membres de l'associació o col·laboradors o brigadistes que viatgin, és més, creiem que polítics d'aquí, ja sigui l'alcalde o regidors, és vital que viatgin freqüentment cap allà per veure la situació en real, no? I ho coneguin, i ho palpin, i ho sentin, perquè al tornar es sentin amb aquest vincle de seguir cooperant i ajudant, no? Ja sigui més de forma directa d'aquí cap allà, no? Que no tant com potser ens agradaria, no? Que fos pues, bidireccional i poder col·laborar amb molts altres temes, no? Però sí, creiem que la germanament ha de seguir i és vital per poder seguir col·laborant i apostant per projectes de cooperació, perquè no tan sols és presentar un projecte a l'Ajuntament que s'aprovi, s'enviïn uns diners, al fons faci el seguiment de l'execució, sinó que també hi hagi un vincle social, que ens coneguem uns als altres i seguim amb aquesta cooperació. Per l'altra pregunta, no sé si el Xavi podria afegir-hi alguna cosa més. No, com és una qüestió del pla director, jo crec que, en tot cas, podeu ser vosaltres, no?, qui definiu les prioritats i en base a què es defineixen. Llavors, és evident que el tema de l'acadèmia, entenc que sí, efectivament, és una prioritat. Nosaltres així ho estem treballant perquè és una demanda específica que hi ha de Puerto Cabezas, però també entenc que un pla director no rebutja, diguem, res que no hagi de passar, diguem, per altres prioritats, no? Crec que és compatible perfectament prioritzar un, dos o tres grans components i tenir després projectes específics vinculats a l'agermanament o no, que també tenen sentit i que estan en un marc de treball que, com dic, en aquest cas és un agermanament. Per tant, un agermanament va més enllà d'un tema específic, que podria ser el mediambiental o podria ser un altre. Però vaja, o sigui, no hi ha contradicció, però això en tot cas és l'Ajuntament, no?, qui defineix una mica les línies del pla. Sí, de fet, el pla director que es proposa, bueno, que s'està acabant la redacció i per la qual després es portarà a debat per les entitats una vegada més, hi ha diferents línies estratègiques, vull dir que no és una única línia estratègica, per tant, ja es contempla que hi hagi aquesta diversitat. Seguim amb les preguntes. N'hi ha una altra que diu el Miquel. Diu, els projectes de recuperació de mitjans de vida, Xavi, es limiten a recuperar les activitats de pesca anteriors als huracans? O hi ha iniciativa per donar valor afegit? Conserva, distribució, comercialització, producció ecològica, etc. Bé, nosaltres el projecte el vam redactar com un projecte d'emergència perquè realment és una situació sobrevinguda i, per tant, hi ha un desastre natural i això té unes conseqüències i s'ha de fer una proposta d'execució molt immediata. Quan vam plantejar d'incorporar medis de vida, realment només ens vam plantejar d'entrada recuperar tot allò que les famílies havien perdut, que era el seu mitjà de vida, que era d'allò on no aconseguien recursos tant per l'autoalimentació com per la venda i que servia, doncs, per, d'alguna manera, recuperar econòmicament la comunitat. Per tant, aquesta primera fase d'emergència nosaltres l'hem plantejat només com a recuperació de tot allò que existia prèvia a l'huracà, és a dir, buscar les famílies que s'hi dedicaven, que sabem que tenien, doncs, estris de pesca i com han perdut, i aleshores és anar, a partir d'aquest diagnòstic, anar recuperant tot allò que existia prèviament perquè aquestes famílies puguin retornar a la feina anterior. Però és molt interessant el que comenta el Miquel, perquè efectivament, en una segona fase, que aquest projecte no acabarà aquí, en una segona fase s'haurà de treballar la millora de tot el procés productiu, no? O sigui, què estan pescant aquesta gent, què venen, com ho venen, i per tant millorar les condicions també de tota la cadena perquè hi hagi, doncs, segur, vaja, un valor afegit, una millora dels ingressos també i de la capacitat per alimentar la pròpia població. I això ens ho haurem de tenir en compte seguríssim en la segona fase, però en aquesta primera, com que tot va ser redactat de manera molt ràpida
i pensant només en un procés d'emergència i de resposta immediata, aleshores no s'ha contemplat encara, però s'haurà de contemplar segur. Ara mateix no entra en cap més pregunta. Veiem que no, no entra més preguntes. Penso que, a veure, sí, aquí la Teresa ens dona moltes felicitats, Xavi, per la teva implicació en els projectes i en l'agermanament. Evidentment, això és compartit per part de l'Ajuntament de Vilafranca, que sense la teva presència allà i el teu treball, segurament res del que tenim seria possible. No sé si voleu afegir alguna coseta més per anar tancant. La regidora, el Marc i el Xavi, donat no tenim més preguntes. Marc, endavant, si vols dir alguna cosa. Moltes gràcies als que hagin connectat, tots els que estan aquí. Moltes gràcies al Xavi per la feina que fa i per la presentació que ens ha preparat un any més, explicant tots els projectes que es donen a terme. Moltes gràcies. I moltes gràcies, Montse, també. A vosaltres. I a les tècniques, també. Sí. Bueno, molt de mèrit també és d'elles, eh? Jo puc anar donant les directrius polítiques, però el mèrit de tirar endavant són d'elles, no? I com a política, doncs sí que puc dir que tal com s'ha plantejat aquí el dubte si realment valia la pena tenir aquest agermanament o no, o com es deia en el pla director, doncs com a política sí que segueixo apostant perquè hi ha d'haver aquest agermanament, perquè penso que val molt la pena que seguim treballant conjuntament. Un agermanament s'ha d'entendre com un enriquiment de dos pobles, doncs, que estem compartint, i aquest enriquiment, doncs, en aquests moments, doncs, és mutu, no? I ara ells, doncs, estan passant una època molt dolenta degut a pandèmia, huracans i tot el que els envolta, doncs és el moment de que l'Ajuntament de Vilafranca aposti per fer aquestes polítiques de cooperació internacional dins d'aquest marc de l'agermanament i sobretot, doncs, dins del que té a veure amb la gent que, com he dit al començament, doncs molts de nosaltres hem tingut el gust de poder viatjar allà, de poder treballar directament, doncs, amb la gent de Puerto Cabezas de Bilby i esperar, doncs, que hi hagi més implicacions per part d'administracions ja superiors, de que no posin més traves a aquestes administracions superiors, doncs no a tot el que té a veure sobretot amb la situació que tenen política allà, no? De que té a veure, doncs, el poder rebre aquests ajuts que bonament els ajuntaments volem aportar. I per això sí que seguim pensant i seguim apostant que el marc de l'agermanament ha d'estar dintre d'aquest pla director i hem de seguir-lo potenciant i treballar perquè, doncs, puguem facilitar una miqueta més el món entre tots, no? Xavi, dir-te que moltes gràcies, que espero que et recuperis del tot ja, que és prou complicat, suposo, passar el Covid aquí en aquest país. Si és complicat ja en el nostre, doncs no m'imagino com deu ser aquesta situació aquí a Managua. I dir-te de nou, doncs, moltes gràcies per la dedicació que sempre tens vers a nosaltres. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, en nom del fons, perquè això també és, com dèiem, una cadena virtuosa, no? Entre tots, aquí cadascú fa la feina que fa, però entre tots és que aconseguim els resultats. Sense els ajuntaments no seríem res nosaltres. I, per tant, també moltíssimes gràcies per la col·laboració sempre de Vilafranca i de ser un municipi especialment sensible amb la cooperació, no? Jo crec que tant pel nombre de recursos, però sobretot per la implicació que hi teniu, em sembla que és un ajuntament model en aquest sentit i això també val la pena remarcar-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno. Moltes gràcies a tots. La propera. Ens anem veient, doncs, i gràcies a tots els que heu participat.